En un abisme ensoledat, lluny de la humana vanitat i de l'orgull que el va crear, geu ara apaivagat. Cambres d'acer sense guspires a les salamandrines pires, que els corrents freds a ritme de marea tornen lires. Sobre els miralls fets justament per emmarcar-hi l'opulent, avança el cuc de mar, grotesc, viscós, indiferent. Joies en joia dissenyades per fer embogir ments exaltades seuen amb les espurnes negres, cegues, entelades. Peixos d'ulls grossos en camí guaiten l'equip d'or genuí i diuen: «I què hi fa aquest món de vanaglòria aquí?» Bé, mentre estava afaiçonant tal criatura a la tallant, l'evolució immanent que tot ho mou i ho du endavant li ajustava un funest company de semblantment joiós afany. Un cos de glaç, encara lluny i separat i estrany. I com creixia l'ample buc, en estatura, gràcia i lluc, l'iceberg també en l'ombrívola distància mal estruc. Semblaven aliens ben bé. Cap ull mortal no percebé l'íntima fusió del seu futur, ja tan proper, ni cap indici concloent que s'adreçaven a un conflent on foren les meitats d'un àlgid esdeveniment. Fins que el motor dels anys va dir: «Ara!» I tots dos ho van sentir i, consumant-ho els hemisferis, van unir-se així.